Hola, sóc Josep Torrent, creador i narrador de Mindcast 30, un podcast que resumeix idees i llibres en càpsules d'uns 30 minuts pensades per fer-te reflexionar. Principalment en català amb algun contingut en castellà o anglès, comparteixo pensaments clars, estructurats i fàcils de processar, combinant reflexió pròpia i coneixement aliè. L'objectiu és que puguis absorbir idees rellevants sense perdre temps. Tot en un format accesible i inspirador que et faci pensar cada episodi. Mindcast 30 resume ideas y libros en cápsulas de 30 minutos para hacerte pensar. Contenido claro y fácil de procesar. Mindcast 30 summarize ideas and books in 30-minute capsules to make you think. Clear, easy to digest content. ¿Estás llest? Are you ready? ¿Estás listo? Let's go! Bon dia, què tal? Com estem? Benvinguts, benvingudes a un nou episodi, el número 7. Avui farem 7, els 7 pecats capitals. Hi ha històries que no només ens expliquen el mal, sinó que ens obliguen a mirar-lo als ulls. 7 és una d'aquestes històries. Publicada com a guió per Andrew Kevin Walker i convertida al 1995 en una pel·lícula icònica per David Fincher. 7 és molt més que un thriller policíac. És una paràbola moral sobre la decadència, la indiferència i la malaltia espiritual del món modern. Els seus protagonistes, els detectius Somerset i Mills, no només busquen un assassí, busquen un sentit enmig del caos. L'assassí, John Doe, no mata per odi o plaer, sinó per enviar un missatge terrible, però coherent. La humanitat ha oblidat el pecat. Avui, a Mindcast 30, ens endinsarem en aquesta història com si fos una catedral en ruïnes, caminant entre les seves ombres, observant els murals dels 7 pecats capitals i en cadascun d'ells buscarem no el crim, sinó el reflexe del nostre temps. El guionista, en Andrew Kevin, va escriure 7 mentre treballava en una botiga de discos a New York. En aquesta ciutat grisa i decadent va imaginar una història sobre un lloc sense nom, on la pluja no s'atura mai i la gent viu anestesiada pel soroll i la rutina. Quan David Fincher va llegir el guió, va veure un mirall del món contemporani. Una societat que parla de l'ètica però que viu d'excuses, que condemna la violència mentre consumeix com a entreteniment aquesta mateixa. El resultat va ser un film gòtic, intens, molt claustrofòbic. Una obra sobre la moral, no sobre la sang. Fincher no ens demostra el mal com una excepció, sinó com una estructura invisible que travessa la vida quotidiana. Recordo que la pel·li em va impressionar molt. Quan vaig llegir el llibre, com sempre, o com quasi sempre, els llibres donen un sentit molt més profund en aquestes històries. Quan acabes de llegir el llibre veus que en 7 el mal no és un monstre, és el carrer, la indiferència, la rutina, és el que deixem passar cada dia. Comencem una miqueta explicant els 7 pecats com a estructura moral, que durant l'edat mitjana aquests pecats capitals eren la brúixola moral per no perdre l'ànima. Teníem la gola, l'avarícia, la peresa, la mandra, la luxúria, la supèrbia, l'enveja i la ira. Però a 7 aquests pecats ja no són tentacions, són diagnòstics. John Doe els converteix en escenaris, en instal·lacions macabres que volen recordar a la societat que el pecat és viu i ningú el veu. Cada escena és una metàfora de la hipocresia contemporània i cada víctima un símbol. Recordem una miqueta els actors, el Brad Pitt, que fa de detectiu, el David Mills, el jove detectiu impulsiu, idealista, que arriba a la ciutat buscant justícia, representa la innocència, la ràbia, l'esperança, que encara creu que el món pot canviar. El gran Morgan Freeman, el detectiu William Somerset, el veterà a punt de retirar-se, escèptic, però profundament humà, és la consciència filosòfica del film, el contrapunt serè a la impulsivitat de Mills. El Kevin Spacey, també, famosíssim, que fa de John Doe, l'assassí en sèrie que construeix els crims com si fossin sermons morals, calculador, fred i absolutament convençut que és una mena d'instrument diví. Tracy Mills, que està interpretada per la Gwyneth Paltrow, l'esposa de David Mills, sensible, innocent, representa la llum i la normalitat dins d'aquest món tan fosc. El seu destí final, no farem spoilers, però és el colofó tràgic de tota la història. I el Lee Ermey, el cap de policia, el superior dels 2 detectius, pràctic i realista, que intenta mantenir l'ordre enmig del caos. A la primera escena del malson, la gola es converteix en càstig,
aquest primer pecat capital. Un home gras sol, obligat a menjar fins a rebentar. El seu cos esdevé metàfora de la civilització, inflat, cansat, saturat. John Doe no el mata per crueltat, sinó per denúncia. Li mostra al món el seu propi reflexe, un món que devora sense parar. La gola ja no és només menjar, és tot el que consumim sense mesura, sense parar. Consumim imatges, notícies, cossos, objectes, emocions. Tot es pot ingerir i tot pot provocar-nos una indigestió moral. El nostre temps és una gran taula parada on ningú té gana però tothom continua menjant. L'excés és una forma d'oblit. Mengem no per sentir sinó per pensar. L'excés és una forma d'oblit. Mengem per no sentir, per no pensar, per no mirar la fam que hi ha al darrere del plat ple. Som éssers que confonem la sacietat amb la felicitat. I en aquest procés el desig es converteix en addicció. L'home de la primera escena no és una víctima qualsevol, és una icona del nostre propi cos col·lectiu, una societat que engoleix més el que pot digerir. La seva mort és una metàfora de la nostra. Quan tot és massa, res ja no sap a res, ja no té sabor. La gola és el pecat del buit disfressat de plenitud, és el desig sense direcció, la necessitat de tenir sempre més, encara que no sapiguem per què. És menjar sense gana, viure sense fam d'ànima. I el càstig d'aquest pecat no és la mort física, sinó la insensibilitat d'arribar a un punt on res ens commou, res ens sorprèn, res més ens alimenta. El món es converteix en un bufet infinit i nosaltres en comensals eternament insatisfets. Doncs així comença Seven, amb el soroll d'un plat ple i un silenci immens, immens, immens al voltant. El segon pecat és el més fred, més calculat, l'avarícia. Aquí no hi ha excés de plaer, sinó de poder. Un advocat ric, brillant, amagat darrere dels seus tratges cars i de la seva oficina perfecta. John Doe l'obliga a pagar amb la seva pròpia carn, literalment, a tallar-se un tros del seu cos. Una escena brutal però simbòlica. El preu de la cobdícia és sempre el preu del propi cos. L'avarícia és el pecat més ben vestit del nostre temps. No se'n diu pecat, se'n diu... Sí, èxit. Ens han ensenyat que acumular és progressar, que guanyar és sobreviure, però a mesura que acumulem ens allunyem de tot el que és viu. La possessió acaba convertint-se en possessió literal. Allò que posseïm ens posseeix. Aquesta frase apareix també en el Fight Club, el Club de la Lluita, amb una imatge molt, molt simbòlica també. Els diners en Seven no és un objecte, és una religió. L'advocat creu que el capital és com els altres creuen en Déu, amb la fe absoluta, amb por a perdre'l, amb un ritual diari. Quan John Doe el força a sacrificar-se, el que li roba no és la vida, sinó la seguretat ontològica. Sense diners, sense aparença, sense luxe, l'home ja no sap qui és. I aquí hi ha la metàfora més profunda. L'avarícia és el pecat de la identitat basada en possessió. Quan el que tenim defineix el que som, la pèrdua és una mort existencial. Vivim en un món on el valor humà es mesura en propietats i marques, però l'avarícia no és només dels rics. És també de qui desitja, sense mesura, de qui vol tenir el que els altres tenen. És la mirada que diu, no en tinc prou, encara que estigui envoltat d'abundància. L'home de Seven representa el nostre capitalisme interior, el que creu que es pot comprar la redempció, la felicitat i l'amor, però al final la factura sempre arriba i sempre es paga amb sang, amb ànima i amb silenci. La tercera part, la mandra, aquesta paresa, la mort lenta del sentit. Quan els policies troben la tercera víctima sembla un cadàver, però no ho és. Ha viscut anys immòbil, connectat a màquines, en un estat entre la vida i la mort. És el retrat físic de l'apatia moral. La paresa no és mandra, és renúncia espiritual. És deixar que el món segueixi girant sense nosaltres. És sobreviure en un mode automàtic i és potser el pecat més universal del nostre temps. Vivim envoltats d'estímuls, però ens costa sentir. Tenim accés a tot, però no ens mou res. La paresa és l'esgotament de l'ànima, la saturació que ens paralitza. És mirar el mal i dir, no hi puc fer res. A Seven, aquest home és un símbol del conformisme. No ha fet cap crim, res que sigui massa gran, només ha deixat de viure. Ha deixat que la rutina es converteixi en una presó. I John Doe el condemna a viure dins d'aquesta mort. La paresa és el pecat de la indiferència.
quan veiem injustícia i no actuem, quan sabem què cal fer, però esperem que algú altre ho faci. És l'amor lenta del sentit. A diferència dels altres pecats, aquest no té sang ni crits, només silenci. Per això és tan perillós, perquè és invisible. Ens mata sense que ens adonem. La seva metàfora moderna és clara. El desplaer de pensar, l'esgotament emocional, la desconnexió constant. Vivim tan cansats de tot que ja no sentim ni culpa. I per això potser aquesta és la derrota més profunda de la humanitat. Més endavant apareix la luxúria. És l'escena més brutal i indescriptible. Una prostituta morta, un client convertit en instrument de càstig i el desig transformat en horror. Aquí, el sexe no és plaer, és càstig. No és amor, és mercaderia. John Dewey no condemna el desig, condemna la seva banalització. La luxúria, com la representa Fincher, és la pèrdua del sangrat en el cos. El cos, en lloc de ser temple, s'ha convertit en mercat. Vivim en una època hipersexualitzada, però paradoxalment buida. El desig s'ha desconnectat de la intimitat, de la vulnerabilitat. És l'espectacle, la transacció, és producte. Les pantalles ens han ensenyat a confondre el contacte amb la connexió. El pecat no és desitjar, no, sinó reduir l'altre a un merament objecte. Quan l'altre deixa de ser persona i es converteix en mitjà per al nostre plaer, el mal ja està fet. I això no passa només al llit. Passa en la manera com mirem, com valorem i com estimem. La luxúria, al final, és una manera, és una forma de poder dominar, posseir, consumir. I la seva paradoxa és que quan més desitgem, més buits quedem. El càstig que John Dewey imposa és tan simbòlic com cruel. Transformar el desig en trauma. És una denúncia contra el món que converteix el cos en espectacle i l'amor en un producte descartable. El missatge és claríssim. Quan el desig deixa de ser trobada i esdevé transacció, tots quedem contaminats. El cos es trenca, però també l'ànima. La luxúria no mata per excés de plaer, sinó per absència de sentit. La supèrbia. Aquest és el pecat del reflexe. Una dona vella, obsessionada amb la seva imatge, John Dewey li talla la cara i li dona una elecció impossible. Viure deformada o morir. Ella tria la mort. Aquest és el drama de la nostra època. Preferim desaparèixer abans que ser imperfectes. La supèrbia ja no és només un orgull, és el narcisisme estructural, és la cultura del jo, del mirall constant, del filtre etern. Vivim atrapats en la pròpia imatge. Tot el que fem ha de ser vist, validat, compartit. El jo s'ha convertit en espectacle i el pitjor és que ja no sabem qui som quan ningú ens mira. A Seven, aquesta dona simbolitza la bellesa com a condemna. És el món que li ha fet creure a ella que només val pel seu rostre. El seu suïcidi és el crit silenciós de milions de persones presoneres de la seva pròpia façana. La supèrbia és l'obsessió per ser Déu en un món d'humans. És no acceptar la vulnerabilitat, el pas del temps, la imperfecció. És voler ser molt més que la mateixa vida. I darrere d'aquesta façana perfecta hi ha por. Por de no ser prou. Por de no ser oblidats. Por de ser normals. La supèrbia moderna té un altre nom. Xarxes socials. Hem convertit la vanitat en una forma de comunicació i l'aparença en valor moral. Però el mirall sempre es trenca. I quan es trenca, el que queda és allò que sempre hem intentat evitar, la nostra veritat. Hi ha un llibre de Borja Vilaseca, també farem, El sin sentido común, parla molt d'aquest ego i d'aquesta supèrbia. L'enveja, el desig de la vida aliena. John Dewey ho confessa sense tremolar. Vaig envejar la teva vida, Mills, la teva dona, el teu amor, la teva llum. L'enveja és l'únic pecat que l'assassí reconeix com a propi i és el més humà de tots. L'enveja neix quan mirem a l'altre i ens sentim menys, quan l'èxit aliè ens recorda la nostra frustració, quan el somriure d'un altre es converteix en una ferida. És un pecat silenciós però devastador. No vol posseir, vol arrabassar. No vol ser feliç, vol que l'altre deixi de ser-ho. A la societat moderna, l'enveja és pràcticament estructural. Vivim comparant-nos qui té més, qui viatja més, qui és més estimat. Les xarxes ha convertit la vida dels altres en una competició invisible. Ja no desitgem el que necessitem, sinó el que veiem. En John Dewey enveja la innocència de Mills, la seva fe en la justícia, la seva esperança. I per això el destrueix, perquè el que enveja no pot ser posseït, només destruït.
L'enveja és el pecat que transforma l'admiració en odi. I en aquest procés de transformació es revela el seu secret. No odiem l'altre, ens odiem a nosaltres mateixos. El drama final de Seven és aquest. L'enveja encén la ira, i quan això passa, el mal ja ha guanyat, perquè no cal matar ningú per destruir-lo, ni a prou amb desitjar el seu sofriment. I arribem al càstig final, la ira. Tot culmina amb la ira, el desert, el silenci, la caixa, la veritat insuportable, la dona de Mills morta, i l'últim pecat esperant, el policia mateix. John Doe sap exactament què fa. Provoca el mal per demostrar que el mal és inevitable. I Mills, encegat pel dolor, dispara. El cercle es tanca, l'aire triomfa. Però el que fa que aquesta escena sigui tan poderosa és que no hi ha vencedors, només víctimes. Mills perd l'ànima, Doe aconsegueix el seu propòsit i Somerset entén que la moral no salva ningú, només ens impedeix perdre del tot la humanitat. La ira és el pecat que neix de la impotència moral. Quan el món és massa injust per suportar-lo, la ràbia sembla l'únic camí. Però la ira és com el foc, pot il·luminar o pot consumir-te. Avui la veiem a tot arreu, xarxes, carrer, política. Tothom enfadat, tothom ofès, tothom amb raó. Vivim en una època on la indignació és una forma d'identitat. Però la ira, com a Seven, sempre demana un preu. Quan la deixem dominar, deixem de pensar. Ens tornem instruments del mateix mal que volíem combatre. La veritable lliçó de Seven és que el mal no es venç amb ira, sinó amb lucidesa. Somerset ho sap, el món és ple de foscor, però encara val la pena lluitar per la llum. I la ira, encara que sembli justificada, només fa més gran la nit. El detectiu veterà Somerset representa la consciència fatigada, l'home que ha vist massa, que ha escoltat tots els crits, que ja no espera miracles, però tampoc ha deixat d'esperar una mica de sentit. Al principi del film, Somerset és cínic, distant, gairebé anestesiat. No perquè no li importi res, sinó perquè li ha importat massa durant massa temps. Ha après que la justícia sovint arriba tard, que la bondat és discreta i que el mal, en canvi, és espectacular. Quan tot acaba i el món ha tornat a ser devorat per la tragèdia, Somerset pronuncia una de les frases més belles, però alhora amargues del cinema. El món és un lloc meravellós i val la pena lluitar per ell. I afegeix després d'un petit silenci ple de cansament. La segona part, hi estic d'acord. Aquesta frase és una síntesi moral, una confessió d'algú que ja no pot creure del tot en la bondat del món, però tampoc vol ni pot renunciar-hi. Somerset entén que la lluita no és per la perfecció, sinó per la dignitat, que el mal existeix, sí, però no com un monstre amb nom, sinó com una temptació subtil que es filtra a cada decisió, a cada silenci, a cada acte de desinterès. El que ens salva no és la innocència. La innocència és fràgil, es trenca a la primera decepció. El que ens salva és la lucidesa, la capacitat de mirar el mal sense justificar-lo, d'entendre'l, sense imitar-lo. És una lucidesa que no promet felicitat, però que manté l'ànima desperta. Seven és, en aquest sentit, una missa negra sobre la condició humana, una oració dita des de la foscor per recordar-nos que la moral no és una peça de museu, sinó una necessitat vital. No serveix per fer-nos bons, sinó per impedir que ens deshumanitzem del tot. Quan el bé es torna relatiu, el mal deixa de tenir frontera. I aleshores ja no hi ha herois ni monstres, només éssers cansats intentant distingir la llum entre les ombres. Somerset és la veu d'aquesta fatiga moral, però també d'aquesta esperança mínima que encara ens sosté. La idea que, malgrat tot, encara hi ha coses per les quals val la pena lluitar. Els 7 pecats capitals no han desaparegut, no. Només han canviat de nom. La gola és consum, l'avarícia és èxit, la peresa és la indiferència, luxúria és la llibertat, la supèrbia és autoestima, l'enveja és comparació i la ira és opinió. Vivim ara mateix en un temps on el pecat ja no es veu com un mal, sinó com una expressió legítima del desig. Ja no hi ha culpes, només justificacions. I així, a poc, hem convertit la moral en una qüestió d'estètica. Ja no ens preguntem si una acció és bona o dolenta, si és atractiva, si encaixa, això sí, o si funciona. Però el mal, com deia Somerset, no desapareix perquè el deixem de veure. Simplement es refina, es disfressa, es fa amable. Ara, somriure pot ser una arma i el silenci una forma d'assassinat. La gran lliçó de Seven no és només que el món estigui ple de foscor, això ja ho sabem, sinó que la foscor pot viure dins nostre sense saber
i sense que ens adonem. Cada vegada que banalitzem el dolor aliè, cada vegada que triem mirar cap a una altra banda, cada vegada que preferim la comoditat a la veritat, el mal no comença amb un crit, sinó amb un sospir, amb aquella petita renúncia interior que ens diu no importa tant, home. Però sempre importa, sempre importa. I aquí és on Seven es converteix en una paràbola, no d'horror, sinó de consciència. Ens recorda que la bondat no és ingenuïtat, és resistència. És mantenir-se humà enmig del fang. No perquè el món ho mereixi, sinó perquè nosaltres ho necessitem. Quan Somerset diu la segona part, hi estic d'acord. No està parlant només del món, sinó de nosaltres. Del nostre deure, de seguir mirant, pensant i lluitant, encara que tot sembli perdut. Perquè potser el mal no es pot erradicar, però potser sí que es pot limitar. Amb lucidesa, amb empatia, amb silenci. I potser això és el que fa que, malgrat tot, encara hi hagi llum, entre tanta ombra. Un raig petit, però suficient. Uau! Hem arribat al final d'aquest Seven, d'aquest episodi 7. Minecraft 30, com sempre, un espai per pensar, per sentir, perquè com deia Somerset, el món és un lloc meravellós i encara val la pena lluitar per ell, oi que sí? Com sempre, us esperem en breu al proper episodi. Minecraft 30, Josep Torrent. Gràcies per escoltar i que tingueu un molt bon dia.